Alfons em deixà a mi l'ermita perquè confià en mi i s'estimava l'ermita com un edifici que valia la pena mantindre. Llutxent és un dels 34 municipis de la Vall d'Albaida, en les comarques centrals del País Valencià, situat enmig de Xàtiva i Gandia. Les vies de comunicació que connectaven amb dos indrets, com el camí vell de Xàtiva utilitzat des d'època ibèrica fins l'edat moderna, ja com camí real, tenen pas per Llutxent, la qual cosa donaria la clau per entendre l'alta concentració patrimonial d'aquesta localitat. El cert és que una localitat de només 2.400 habitants compta amb importants peces patrimonials, úniques, protegides ja al segle XX, amb la denominació de Monument Vic. Llutxent fou un eix vertebrador del territori en aquestes àrees muntanyoses de la Vall d'Albaida. Prova del seu paper territorial és el Castell Palau, construït a finals del segle XIII per la família Pròxita, senyors de la baronia fins al segle XVI. Coronant el cim, el famós Castell de Xio del segle XII, causus belli de la important llegenda que dona lloc a les tradicions més afermades en el poble de Llutxent. Durant la lluita dels cavallers cristians contra senyors musulmans de la fortalesa de Xiu, ocorregué el miracle dels corporals, al Montsant, un paisatge amb una important càrrega simbòlica que explica la concentració d'arquitectura religiosa. Per una banda, l'església i monestir del Corpus Christi del segle XIV, acollidors de la devoció dels corporals i memòria dels dominics al Regne de València. I per últim, la nostra protagonista, la ermita de la Mare de Déu de la Consolació del segle XVIII, que per mitjà dels taulells de la nau de la capella ens conta la llegenda de la seva existència. Molts són els relats i les històries al voltant del miracle dels corporals. El relat més antic correspon a la carta de Xiva de 1340, quan Daroca s'interessa per documentar la història darrere les relíquies. A partir d'aquesta primera correspondència, proliferen els relats fins al segle XVIII, un interès fruit de l'expansió de les festivitats del Corpus i augment del fervor devocional als corporals. La llegenda que s'hi contem correspon a l'edició del canonge Roc Chabàs del 1909 del relat del dominic Fray Lucas Gualbes al 1471. Conta la llegenda que en 1235 en Berenguer d'Entença i altres 4 nobles cavallers entren a la Vall d'Albaida. El primer castell que troben fou el de Xiu i veient que no era difícil de conquerir, decideixen atacar. Els senyors musulmans del castell de Xiu demanaren auxili als castells del voltant, que després de 5 dies de setge acudiren en socors dels seus germans. Van acorralar els cristians per diferents fronts al Puig del Còdol, els quals veieren la batalla perduda. Aleshores en Berenguer va aconseguir encoratjar els abatuts cristians que es prepararen per a la gran batalla, abillats amb rams de palma i una creu roja o blanca. Una vegada preparats cavalls i armes, van preparar les seues ànimes amb el retorn. Es va celebrar una missa per als soldats, vigilants sobre els cavalls davant de la possibilitat d'una emboscada. Quan el retorn estava consagrant les hòsties per als 5 capitans agenollats, les tropes enemigues van atacar per sorpresa. Presa del pànic, el retorn va guardar les hòsties embolcades baix d'una palmera. Guardades les santes relíquies, va seguir la batalla amb molt de patiment, implorant la victòria a Déu. Per sorpresa dels cristians, els musulmans començaren a fugir i les seues forces a afeblir-se, donant finalment la victòria a les tropes cristianes. Finalitzada la batalla, van anar a buscar les hòsties amagades, que per a sorpresa dels presents havien desaparegut, quedant només 6 marques de sang, adonant-se tots els cristians del gran miracle. Els musulmans ja recuperats tornen a atacar els cristians.
En Berenguer decideix posar els corporals en una vella caixa a lloms d'una mula blanca en les mans del retor per a que fora al front de batalla. Els musulmans foren presa del pànic, fugiren ràpidament. En Berenguer llavors va col·locar la bandera d'Aragó al castell de Xiu i va començar la repartició del botí. Assegurada la zona, els cavallers havien de decidir on deurien romandre els corporals. Cada cavaller reclamava els corporals a la seva ciutat. Aleshores, en Berenguer va finalitzar la discussió decidint que el lloc dels corporals pertanyia a la Divina Deliberació. Va decidir carregar una mula amb els corporals i deixar que el destí de la mula segellara on restaria. La mula, seguida per retors que havien estat a Llutxent, va acabar amb la seva càrrega a Daroca, on va perdre la vida, lloc on els corporals es troben en l'actualitat. La llegenda dels corporals de Llutxent succeeix durant la conquesta de la Vall d'Albaida per Jaume I i el debat teològic entorn al Corpus Christi i el ritual de la comunió. Amb la capitulació del castell de Xàtiva a les tropes cristianes, se'ls concedeix també Llutxent. Llutxent aleshores formava part d'un entorn molt islamitzat i un focus de resistència activa, com demostra les revoltes d'Al-Azraq de la segona meitat del segle XIII. La conquesta de la zona va portar també a un període de colonització i estabilització del territori. En el cas de Llutxent, passa a mans de la família Pròxita, com a baronia, amb les localitats de Quatretonda, Benicolet i Pinet. Fruit de la convergència del paper de Llutxent com a cap de territori, on resideixen els senyors, i com a reflex d'un entorn fortament islamitzat, és la construcció del castell-palau. Aquest representa la necessitat defensiva del territori inestable, a la que s'afegeix la construcció d'un espai on resideixen els senyors. Un edifici senyorial que possiblement fou construït amb població musulmana, donat l'ús del sistema mètric del còdol musulmà per a la construcció de la tàpia. A partir del segle XVI, Llutxent serà venut a la família de Maza Lizana. Aquest fet donarà lloc a una intensa enemistat amb els Pròxita i el començament del precipici de la seva casa. L'ermita de la Mare de Déu de la Consolació s'alçà en les ruïnes d'una antiga ermita dedicada als Sants Metges, Sant Cosme i Sant Damià. Aquesta fou construïda a mitjans del segle XIV per la devota viuda de Pròxita Maria Vidaure, quan una creu il·luminada va marcar el lloc on els fets havien ocorregut. Al segle XVIII, i en paraules de Gabriel Serra, aquesta estava abandonada i en estat de ruïna. La pena del devot Gabriel, al veure el seu estat, impulsa la decisió de construir una nova ermita en nom de la Mare de Déu. La nova ermita es construirà sobre els valors del fundador, per una banda la devoció a la Mare de Déu en clau artística barroca i per l'altra la il·lustració, en forma d'escola per als xiquets i xiquetes de Llutxent. D'aquesta manera assoleix un important valor artístic i històric. Per altra banda, l'ermita té la particularitat d'aglomerar en el mateix espai la vida religiosa amb la vida domèstica. Quan s'observa de lluny, des d'un perímetre de murs quadrats, s'observen les branques dels arbres fruitals dels horts que envolten l'espai exterior de l'ermita, i la torre del cimbori, coronada amb un campanari i una rosa dels vents. El visitant no se n'adona immediatament que està en contacte amb un lloc sacre, sinó que sembla més un mas o una masia. La unió d'aquest concepte d'arquitectura popular i domèstica amb un espai religiós, amb certa presentació pública, és la gran característica de l'ermita de la Mare de Déu de la Consolació. Des de la porta s'accedeix a la nau de la capella, una capella de creu grega coronada per una cúpula de mitja taronja sobre petxines decorades amb àngels. La cúpula fou decorada amb motius sacres, en gran mesura àngels de nota barroca i autor anònim, hi ha qui diu que possiblement fou un frare del monestir. En algunes parts de la cúpula, la pintura s'ha perdut a causa de col·lacions d'aigua. A les reformes de 1982, les pintures es recuperaran per Artur Heras amb els famosos àngels músics o el milicià que dispara estrelles al cel. Ja en aquesta cúpula es manifesta un dels grans atractius de l'ermita,
la unió de lo vell o antic amb solucions modernes com paradigma d'un ús continuat en el temps i la successió de noves claus estilístiques. Paradigma que es tanca amb les 4 finestres de Manessier de 1974, que omplin la instància amb una àmplia gamma de colors a les diferents hores del dia. L'edifici s'organitza entorn a la capella, per mitjà de 2 passadissos per on s'accedeix a la sagristia i cambril a dreta, mentre que a esquerra comença l'àmbit domèstic, on a més de cuines i habitacions també compta amb un important espai d'horts i processat agrícola. A banda de l'ampli sentit artístic, i com a indret de permanència d'unes tradicions remotes en el temps, s'afegeix el valor dels usos i costums de lo domèstic, un calaix temporal que acumula amb els diferents actors que passen els signes de l'evolució històrica, un ventall al passat des del present. Els taulells decoratius de la capella, o les escales imperials per on s'accedeix al cambril, ens obliguen a girar un cop més la mirada cap a les costums i modes d'aquest moment i les concepcions intel·lectuals. La manera de representar els musulmans descobreixen als nostres ulls la reflexió de l'altre, de l'oriental, en contraposició als nobles cristians i les idees del progrés i la modernitat il·lustrades. Però l'ermita de la Mare de Déu fou algo més per la comunitat. La entrada al cambril permet al visitant posar-se en contacte amb la sociologia religiosa pel gran nombre d'exvots a la Mare de Déu, la qual es pot veure per una obertura envidriada, signe de la pietat popular en aquest entorn privat. El primer contacte amb les instàncies privades ens connecten amb el paper de la ermita com a centre d'ensenyament, abans de l'escola pública de Llutxent. L'últim descendent de la família Rius mor l'any 1957. Ens vam trobar en la sorpresa que junt a lo que era documentació pròpiament de l'ermita també hi havia documentació de la família Rius. Clar, quan comences a indagar sobre el per què, és quan ja van començar a veure que realment l'ermita és una fundació particular. És a dir, en l'últim quart del segle XVIII, Gabriel Serra i la seva dona Paula Rius, que solien anar a Llutxent perquè tenien un germà en el convent de dominics de Sant Domènec, d'ahir de Llutxent. I aleshores el que van voler va ser una ermita de les tantes que n'hi havia allí en el Mont Sant de Llutxent, una de les ermites que estava dedicada als sants Cosme i Damián, van voler, que estava mig derruïda, van voler reedificar-la. Van demanar autorització al convent, el convent es va donar els terrenys al voltant de l'ermita, però a més van demanar permís a la marquesa de Dosaigües, que era la senyora de Llutxent. L'últim descendent de la família Rius testamentà a favor de l'ermità Alfons Roig Izquierdo a causa de la important amistat que els unia. Aquest va viure a l'ermita de la Mare de Déu de la Consolació entre 1969 fins a la seva mort en 1987. Siguent pobre com era, donava menjar a alguns alumnes que no tenien que menjar i potser passaven per allà i en un plat d'arròs i una conversa passaven una estoneta. I de fet, la seva idea era també que allò se convertirà un poquet en centre també d'encontres de tot tipus, cultural, artístic, literari, religiós, de tot. Políticament una persona compromesa d'esquerres, a banda de ser rector, sí, possiblement ell, després de la Guerra Civil, pensa que es va adonar que la Guerra Civil l'havia guanyat Franco i l'Església, però ell pensa que a través d'experiències de gent que va ser represaliada, amics d'ell en València, això es va adonar que eixe no era el seu bàndol, ell no pertanyia a eixa gent. La ermita sempre va estar oberta a nombrosos artistes d'aquesta etapa i en l'exili.
com Maria Zambrano o Miguel Hernández. Alfons Roig fou un capellà valencià amb una important sensibilitat artística. Es va formar en art i arqueologia cristiana i va suposar un pas endavant en el panorama artístic valencià de l'etapa franquista. La seva afició per l'art sagrat el portà a donar classes de cultura cristiana i litúrgia a l'Escola de Belles Arts de Sant Carles de València, on trobem noms de grans artistes valencians com Eusebio Sempere, Juan Genovés, Manuel Hernández Mompó, Andreu Alfaro, Manolo Valdés o Juan de Ribera Berenguer. En 1946 es va especialitzar a Roma en arqueologia cristiana i va començar a estudiar art modern. Va fer arribar a València l'art contemporani, en concret l'art impressionista, i altres grans artistes contemporanis com Picasso, Matisse, Kandinsky o Paul Klee, i va rebre beques del govern francès per estudiar arquitectura religiosa. En morir Alfons Roig, deixà l'ermita en mans d'Eusebi Moreno Carrascosa, el qual va fer donació en 1989 a la Diputació de València. Confia en mi i jo vaig acceptar aquesta responsabilitat i després jo penso que he fet bé per a mantindre-la donant-la a la Diputació com a únic organisme que l'ha acceptat i que s'ha compromès a mantindre-la. Durant els anys anteriors es va fer una reforma que va afectar a les parts amb problemes de conservació, com les pintures d'Artur Heras, i es va reformar les cuines i circuit d'aigües per fer l'espai habitable. Durant aquests darrers anys, la intervenció en l'ermita ha sigut un compendi d'activitats de manteniment i la vigília solitària d'Eusebi, l'únic que ens pot apropar als racons desconeguts, a les històries d'un patrimoni que viu a la memòria dels llutxentins i llutxentines però no ha rebut la suficient difusió a la resta del territori valencià. Tu trobes que això és un lloc màgic? Per a mi sí, però clar, jo tinc motius per a dir-ho perquè el fet de conèixer Alfons ja és una sort enorme, el fet de que em deixara l'ermita és una altra sort i la possibilitat de viure així ja, que porta 30 anys, jo trobo, no sé, sempre he considerat, o sobretot ara, un lloc màgic.